El certificat Covid serà el document que en les pròximes setmanes, inclús mesos, marcarà la nostra vida, per a viatjar, per disfrutar de l'oci, inclús de l'hostaleria. Ja existeixen comunitats que han demanat l'obligatorietat d'este document. França ha estat un dels primers països a formalitzar la seva utilització i el govern espanyol portarà a debat en els pròxims dies la situació de quan i com necessitarem este document. Jo obligatòria la faria per als puestos tancats. Més, una vegada estàs així, el que més i el que menys haurà fet el PCR perquè no vol agarrar-la. Com cada persona, si té coneixement, fa un poquet de distància de la gent que no coneix, jo me pense que això s'acabarà. Jo crec que el més important és això, un poquet de distància i, si no, la mascareta ficar, aunque siga per entrar a comprar un número de loteria. Per una part sí i per l'altra no. Perquè hi ha molta gent que no està vacunada, ni res, i resulta que quan li demanen una documentació o alguna cosa no volen donar-la. Entonces jo veig per una part, una cosa correcta, que se veja que és veritat que estan punxats i que tinguen les coses com Déu mana. Pues así, per estar així no m'ho pareixeria personalment, la meva opinió no me pareixeria bé. Ara, pareixer a l'estranger, pues sí, una medida que seria bé. El servei que permet descarregar-se el passaport Covid és molt fàcil, en el cas dels que ja han rebut la vacuna contra el coronavirus, però també està disponible per als que ja han realitzat una prova diagnòstica com PCR o test d'antígens i per als que han superat la malaltia i gaudeixen d'una immunitat natural de 6 mesos. Els certificats s'emetran de manera gratuïta en versió electrònica o en paper, sota petició del ciutadà amb la seva targeta SIP. Podrà sol·licitar-ho a partir del portal de coronavirus, l'APP de GBA Salut o en el portal del pacient. Per estar així i per entrar en puestos públics, devia d'estar fet. Però que te'l donen sense demanar-ho. Quan tu te fiques les dues vacunes, que te'l donaren. Pues la veritat és que jo no comprenc aquesta prohibició i aquest tipus de sistema, perquè en un puesto pots estar, en altre puesto no pots estar, i entonces dic, bueno, quin és el sistema que estar així, sense mascarilles, canvia d'estar en un altre puesto amb mascarilles. Jo miro una barbaritat, Miro una barbaritat perquè ara és la temporada de turisme i posar això seria, per mi, grave pel comerç, per mi. Que és millor anar amb mascarilla? Sí que és de veres, més seguretat. Però això no se pot tampoc evitar que vinga una persona de fora i vagi sense mascarilla, per almenys a l'aire lliure. Jo crec que seria lo normal. La Comunitat Valenciana, Ximo Puig ha confirmat que estudiarà el passaport Covid quan la vacuna arribi a tota la població valenciana.